La nit mostra les genyives, entre ginyes d'estels i una brústia suau, com sucre molt sobre les parpelles. M'he desvelat somiant que avançava en línia contínua, que em tirava d'aquí pel mar i t'arribava en la imperiosa necessitat de cometre infraccions. M'he rebassat de viu en viu el cor i te l'he deixat sobre l'asfalt, amb els ulls, el fetge i el sexe sagnant colors, pous de fal·leres i una lluna de metall. Diluït. Cúmuls de fosc entre els dits, he somiat que l'alegria era l'autopista sota un ruixat abismal, a ritme de pas de vianants, en plaers mai dins la bolla, i el cervell que obliga l'esma quan incorren el pecat, en la imprudència que m'estira a fer matèria feta l'ofrena dels òrgans vitals i travessar murs de gebre fins a arribar al matí i recompondre les avideses, cada una al seu lloc. Torno a esperar